aquella sensació que encara continua. Buscant llocs que encara no he vist mai. I són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i foc he vist la llum, anem corrents allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig? Mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Vinga, anem tirant. Sí, som-hi, doncs, cap al pròxim temple. Espereu. Qui és? La Brigada Blanca? No, sóc un missatger de la senyora Sui, la millor informadora del món. De la Sui? La Sui m'ha dit que us digués que li ha arribat una informació terrible. El retorn del fantasma. Però com triguen? Com poden ser tan poc puntuals? Fer perdre el temps així a la gent és una falta de respecte. Ja portem una hora esperant aquí maroplantats. Ei, Xu, jo diria que potser ens hem equivocat de lloc de trobada. No, jo juraria que havíem quedat aquí. Però és veritat que triguen molt. Segur que ens hem equivocat de melodia. Va, tornem al marostal. Doncs jo, Maro, me'n vaig. A mi em ve de gust un dolç. Xu, per què no anem a comprar ara? Espereu-vos un moment, nois. Però es pot saber on miràveu, vosaltres quatre? M'he passat tota l'estona aquí davant. No sóc precisament jo que faig tard. És aquell nano. Giro! Aleshores, això vol dir que... Com estàs? Quant de temps? Comandant. Sí? En aquests moments la dama Prímola ja es deu haver embarcat. Com van els preparatius de l'arma nova? Sí, vaja, no paren de sortir problemes. Però tranquil, que ens en sortirem. La previsió és d'aquí 4 dies al migdia. Li prometo que llavors ja tindrem llesta la versió definitiva de l'arma. T'ho demano. Com va? Fa 10 minuts que hem començat amb les proves. Al ralentí i carregant. Temps de càrrega 1 minut 30. Això és igual. Quant de temps es pot esperar carregat? Aquesta vegada 7 minuts i 20 segons. Però, segons els càlculs, ha d'aguantar ben bé un quart d'hora més. Alarma! Esperin un moment. Pressió interna en ascens. Límit de seguretat. Hem de fer alguna cosa. Fora l'alimentació! Però per què?
Això no ho podem portar a la batalla amb aquests resultats. Estic segur que els càlculs són correctes. I deu haver entrat a dins alguna cosa que no sabem. A aquestes alçades no tenim temps per fer-ne una altra. Hauràs de reconstruir aquesta com puguis. És clar, però... Fes el que calgui, però arregla-ho. Ho entens? Sí! Què, doncs, comencem o què? Primer digue'ns com és que ara, Maru, resulta que en Giro és amb tu. Bé, han passat moltes coses. Després ja us explicarem tota la història, però primer expliqueu-me la vostra. D'acord. Doncs un dia, guiats pel que ens havia dit la dama Primula, ens en vam anar cap a l'Aibac. A l'Aibac? Ahà, heu conegut la sacerdotessa. Hi havia tot un complex que havien construït els éssers superiors. Un cop allà, vam descobrir que en altres llocs n'hi havia més. Complexos dels éssers superiors. Boira, la base de l'Aibac, ha quedat destruïda. Les tres que queden són Flugal, Smei i Nesto. Quan va passar tot això, el mestre Conrad i els altres eren amb nosaltres. Ara, es dediquen tots a dirigir Nesto. Nosaltres, com que tenim la informació de Flugal, seguirem en direcció a Smei. Molt bé. Veig que encara que sigui de mica en mica, cada cop us acosteu més a la veritat. Enhorabona. D'això, vosaltres heu descobert alguna cosa? I tant. Coses que no us podeu ni imaginar. Espera't un moment, Giro. Per què? Val més que m'ho deixis explicar a mi. Em sembla que si algun dels dos hagués de tenir el títol de narrador, evidentment seria jo. D'això... què? Vinga, us ho explicaré tot des del principi. Primer, el dia que vaig trobar en Giro. Va ser al quarter general de la Brigada Blanca, a Nirvana. Aquest noi es va infiltrar tot sol al castell de la Brigada Blanca. Tot sol? Ostres, tu! Arriscant-te perquè sí, per variar. No diríeu mai. Qui em vaig trobar allà? La Delphinium. Què has dit? Però què hi feia ell amb la Brigada Blanca? Que no volia exterminar les ombres, la Brigada Blanca? Encara no en sé el motiu real. L'únic que sé segur del tot és que ara s'han aliat. Des d'aquell dia a Nirvana, en Giro i jo hem col·laborat braç a braç. Maru, per què? Perquè no podria viure pensant que està en perill. Ei, ara no penseu malament, eh? Vull dir que, tot i que ja en sap força, encara li falta bastant per ser un bon informador. Era això. I a més, si ara es fiqués en més problemes, podria posar tota la meva feina en perill. Un cop ens vam haver escapat de Nirvana, vam canviar d'estratègia i vam continuar espiant la Brigada Blanca. I al final n'hem tret una informació interessant. Quina informació? La Brigada Blanca la van fundar principalment exmembres del Departament de Tecnologia del Gran Regne.